Bon dia, cunitens i cunitenques. Des de la regidoria de comerç, fent una petita valoració de les tres activitats més importants d'aquest departament, aquest estiu. El trenet turístic de Cunit, que ha donat a conèixer els eixos comercials i el nostre patrimoni. I sent una activitat totalment gratuïta, han pujat i gaudit més de 10.000 persones, consolidant aquesta activitat molt atractiva per al municipi. La Fira d'Artesania, al Passeig Marítim, va oferir una gran varietat de productes i per segon any consecutiu participa el nostre comerç local, oferint els seus millors productes d'estiu. I per finalitzar, la nostra Fira d'Estot Comerç d'enguany, una fira molt sol·licitada per als comerços i que ha complet amb l'objectiu de tots els participants, vendre els productes de fi de temporada. Continuem treballant perquè totes aquestes activitats puguin ser un referent comercial i turístic al municipi de Cunit.